Com sabeu, l'oïda humana percep unes freqüències que van dels 20 als 20.000 Hz. L'audiometria que nosaltres tenim en compte contempla les freqüències de 500, 1.000, 2.000 i 4.000 Hz. Llavors, considerem normaudició quan l'audició tonal no sobrepassa els 20 decibels. Una hipocúsia lleu seria la que va de 20 a 40 decibels, la moderada fins als 70, hipocúsia greu de 70 a 90, profona entre 90 i 120 i una apofosis a partir dels 120 decibels. Llavors, les hipocúsies lleus suposaran un dèficit total de la persona d'un 15% i no es consideraran discapacitat. A partir de les hipocúsies moderades sí que podem obtenir el certificat. En cas d'una hipocúsia que és neurosensorial o mixta es pot arribar al 33, però no obstant no arribaran a discapacitat les hipocúsies conductives, que suposaran un màxim del 23%. En casos d'hipocúsies més greus sí que obtenen un certificat, essent en cas d'hipocúsies neurosensorial i mixtes un dèficit total de la persona de fins a un 40% i en conductives de fins a un 35%.